Hola, em dic Xavi Casajoana, soc de Sant Cugat del Vallès. La meva dona és d'aquí de Porreig de tota la vida i us convido tots a votar el dia 13. Nosaltres de Sant Cugat també votarem i aquí a Porreig espero que també sigui un èxit de participació. És molt important que voteu perquè si no el futur del nostre país està molt en perill. O sigui que ànima a tots.